Els partits Penya-Barça en categoria júnior i cadet es jugaran també a Televisió Badalona. El duel de júnior preferent s'emetrà la mateixa tarda de dissabte a partir de les 8 i es reemetrà diumenge a 3:15. El partit de cadets es podrà veure a TVB diumenge a 2:45 del migdia i també a les 8 del mateix diumenge. La retransmissió dels dos partits també estarà disponible a internet a partir de diumenge. Per veure'ls només caldrà accedir a la televisió a la carta de TVB.